Jo sóc na Maria i avui farem un experiment que es diu el cicle de l'aigua. Per aquest experiment necessitarem una botella d'aigua, un permanent i aigua. Començarem dibuixant el mar. Vale. Ara dibuixarem el sol. I per últim dibuixarem un núvol. Vale. Quan ja ho tinguem fet, tirarem l'aigua que vulguem dins la nostra botella. I la deixarem al sol durant 2 hores. Després de 2 hores al sol, podem veure com l'aigua s'ha evaporat i s'ha condensat, així formant el núvol, i si li donem al núvol veurem com les gotes cauen i retornen a la mà. I així es forma el cicle de l'aigua. Espero que aquest vídeo us hagi agradat i us hagi ajudat a comprendre millor el cicle de l'aigua.